Bona tarda, són les 7 i avui comencem el torn de tarda des d'una perruqueria d'aquí Vic per conèixer una iniciativa pionera en termes de sostenibilitat. Perquè fixeu-vos què tenim aquí. Cabells. Són cabells que aquesta perruqueria acaba reciclant. D'aquí uns minuts us donem tots els detalls. Bona tarda, Guillem Rico. Bona tarda, doncs a veure si et prenen el pèl i podem aprofitar aquests cabells que treguin. Fins ara, Sergi, començarem avui amb aquesta iniciativa que relaciona els cabells que ens tallen, diguem, i la sostenibilitat, però no serà l'única proposta que tindrem al torn de tarda d'aquest dijous. En tindrem moltes d'altres, com aquestes que us avancem tot seguit al sumari. Avui farem parada a la biblioteca de Cal Gallifa, Sant Joan de Vilatorrada, perquè volem conèixer el projecte L'Èxit. Coneixerem parelles lectores que s'uneixen una hora a la setmana en aquesta biblioteca per ajudar els infants a que millorin en la seva comprensió lectora. D'aquí uns minuts hi serem al torn de tarda. Sabíeu que a l'Anoia hi tenim moltes varietats d'ocells? Més dels que ens podríem imaginar a simple vista. La Mireia Pintado fa molts anys que els observa i els estudia. Ara mostra algunes d'aquestes aus en una exposició de fotografies a la Biblioteca d'Igualada. Algun d'aquests ocells ens sorprendrà perquè és molt poc comú a la comarca. En parlem amb la Mireia d'aquí uns minuts, al torn de tarda en directe, com sempre. La setmana passada, si us recorden, fèiem referència a un projecte que es feia a l'Anoia de perruques oncològiques. Doncs bé, avui ens n'anem a Osona, en aquest cas per parlar d'un altre tema relacionat amb la perruqueria i també amb la sostenibilitat. Abans vèiem en Sergi assegut davant del mirall en una perruqueria. Sergi, bona tarda. No sé si tu sabies què se'n podia fer d'aquests cabells que ens tallen. Doncs mira, no, és una pregunta que no m'he fet mai, però jo suposava que aquests cabells anaven al rebuig. Però veus, aquí amb aquesta perruqueria no és que vagin al rebuig, sinó que els reciclen. Bona tarda, Maria Carme. Ella és la gerent d'aquesta perruqueria. Hola, què tal? Bona tarda. Tot bé? Encantada d'estar aquí. Escolta, abans d'indagar en aquesta iniciativa, posem-nos una mica en context, perquè a la vostra perruqueria gairebé el 50% dels residus que genereu són pèls, no? Evidentment. Estàvem preocupadíssims perquè tants anys de reciclar-ho tot i el cabell era l'assignatura pendent. Fins que vaig conèixer una empresa alemana doncs, que ho fan i estem encantadíssims de poder-ho doncs, oferir a tothom, qui sigui perruquer, perquè tallem tonelades de cabells tots plegats, és una cosa que fem cada dia i que penso que a més ens carreguem també el mitjà ambient, perquè quan va el rebuig, què fem? El cremem. Per tant, doncs, s'obre un altre problema en vez de solucionar-ho. D'aquesta manera no solament el reciclem, sinó que es reutilitza. Que avui ens acompanya la Valeria aquí, ha estat un regalo, que és la persona que es cuida doncs, de fer això. De seguida parlarem amb ella, que la tinc aquí al meu cantó, però abans, aquí tenim una màquina, ara la veurem. Amb aquesta màquina, què es fa? Bueno, l'única cosa que nosaltres hem de fer, que se'ns demana, és que tinguem el cabell natural en un container i el cabell químic amb un altre, ho has de tenir separat, perquè el cabell químic va ser utilitzat per unes coses i el cabell natural per unes altres. Llavors nosaltres ens vam preocupar de comprar un aparell en el que, com pots veure, quan escombres, tu fas així, recicles tot el cabell i llavors el posem en aquestes bosses que són les que van al Clyke Recycler, que és on ja es recicla directament. I això té un cost afegit per vosaltres? Sí, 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 però penso que, a veure, el que aportem al mitjà ambient no té preu. Jo sempre dic que sóc de pagès, estimo la terra i vull que la terra estigui molt més bé del que està ara. I a més, aquests cabells, depenent del tipus de cabells, es pot fer una cosa o una altra, no, Valeria? Bueno, sí, estamos investigando porque en este momento no hay mucha diferencia entre un cabello que puede estar tintado o uno que está natural, entonces hay muchas investigaciones, pero sí que lo tenemos en diferentes aplicaciones.
I escolta, explica'ns com sorgeix aquesta iniciativa. Bueno, porque antes en las viñas se ponía para alejar los jabalí, por ejemplo, y además yo creo que el pelo tiene unas características muy interesantes, como por ejemplo ser muy duro, eslante, absorbe. Entonces a partir de ahí había que investigar y volver un poco atrás y ver qué se hacían con los antepasados con este material. I amb el cabell reciclat, què es pot fer? Vale, pues en este momento lo que hacemos nosotros, utilizamos la parte que es de absorción, entonces hemos hecho un acuerdo con el puerto de Barcelona para recuperar todo lo que son hidrocarburos y metales. A partir de ahí estamos estudiando un nuevo sistema para reemplazar todo lo que son los productos que están de polipropileno, ¿vale? Y ver cómo podríamos reemplazar con un producto mucho más sostenible. Además, lo que tenemos es una aplicación que es para la agricultura, en el cual lo mezclamos y hacemos alcochonados para justamente todo lo que es ahorrar el agua. Pues ya veieu que això està en plena investigació encara, i de fet encara ja es poden fer moltes coses, però de fet a reciclar amb aquesta perruqueria vau començar fa gairebé un any, no? Nosaltres ara hem acabat el nostre estudi, m'ha passat l'informe, la Valeri, que em va fer molta il·lusió, perquè et diu les emissions de gas que has evitat, les quantitats de cabell que has fet, cada quantitat de cabell el per què ha servit, i és molt interessant perquè, bueno, dones compte que doncs has fet una bona feina, no? A part de ser una perruqueria sostenible. Sí, perquè us han donat aquest reconeixement, una perruqueria sostenible. Sostenible, correcte, fa molta il·lusió, eh? Doncs escolta, moltíssimes gràcies, Valeri, Maria Carme, per explicar-nos això al torn de tarda. Ja veieu que amb iniciatives com aquestes cada vegada fa que el món sigui una mica millor, Guillem. Doncs clar que sí, celebrem que es pugui fer això, perquè com deia la Maria Carme al principi, es tallen tones de cabells cada dia, per tant això perjudica el medi ambient si no es tracta bé, si els hem de cremar. Moltes gràcies, Sergi. Canviem de tema, parlem ara del Dia Mundial dels Llegums, perquè demà, 10 de febrer, se celebra aquest Dia Mundial i per això dietistes i nutricionistes dels centres d'atenció primària de l'Institut Català de la Salut organitzen un seguit d'activitats amb motiu d'aquest dia. Busquen promoure el consum d'aquests llegums que tenen molts valors nutricionals i en volem parlar amb l'Alba Creus, dietista nutricionista d'atenció primària de la Noia. Bona tarda. Hola, bona tarda. Explica'ns una mica quins són els beneficis que ens porten els llegums com a plat habitual a la nostra dieta. Vale, bueno, les llegums són un grup d'aliments molt complet, vale? Llavors tant ens porten moltes vitamines, minerals, però a part també molta proteïna i són una fantàstica font de proteïna vegetal, que en aquesta societat on vivim ara consumim molta proteïna animal i són una fantàstica alternativa. I a part també porten hidrats de carboni, fibra, són un grup d'aliments molt, molt complet que pot servir de plat únic sense cap mena de problema. Cada quant és bo consumir-los? I hauríem de substituir, per exemple, altres plats com menjar més llegums i menjar menys pasta o arròs, per exemple? Bueno, es dona com més importància a canviar la proteïna animal per la proteïna vegetal, és a dir, en lloc de menjar més carn, a menjar més llegums, d'acord? Llavors, les recomanacions que es donen en les guies de recomanació és com a mínim entre 3 i 4 vegades a la setmana, però això és un mínim, per tant, poden consumir-se més sovint. Llavors, això, ens podries recomanar alguna recepta fàcil o potser no cal fer-hi gaires elaboracions per menjar? Bueno, és que els llegums són superversàtils, en tenim moltíssimes varietats, de tots colors, de totes mides, i tenim tant el típic estofat de les mares com una amanida de cigrons que pot ser un plat ràpid per a aquesta gent que no té gens de temps, ara ja també tenim receptes inclús d'altres països, no? Els hummus, els falafels, que són com unes croquetes de cigró, el hummus, que és el paté de cigró, que és un paté vegetal fantàstic. Vull dir que tenim moltíssima varietat de receptes. Aquest any és el primer any que s'incorpora el rol de nutricionistes dins dels equips d'atenció primària. Una mica quina valoració en feu des dels centres? Molt bona. És a dir, estem molt, molt contentes perquè és la primera història, és a dir, fa molts anys que es batalla perquè s'incorpori aquesta figura de l'atenció primària i som, si no m'equivoco, la primera comunitat autònoma d'Espanya que té dietistes nutricionistes
a l'atenció primària i, per tant, doncs, estem molt, molt contentes. Ha sigut un any d'adaptació i d'aprendre com incloure'ns dins dels equips que hem estat, en general, molt ben rebudes. Però bueno, hi ha molta, molta feina a fer i hem de veure una mica cap on anem, perquè som molt poques, a la noia només som dues nutricionistes per tots els equips d'atenció primària, per tant, bueno, pots imaginar-te que la càrrega de feina és molt alta i que, bueno, estem bé, contentes, però amb molta, molta feina a fer. Això dius que hi ha molta feina i ja feu feina tant a dintre els CAPs com també de portes en fora, no? També, Sí, exacte. El nostre rol s'ha enfocat més a la nutrició, bueno, salut comunitària, perquè al final només ficant dues professionals és impossible atendre tots els pacients de forma individual com ens agradaria. Llavors, doncs, tenim feines més, potser això, no? Pues més del CAP cap en fora, pues, d'instituts i més directament amb la comunitat. Parlant doncs, amb associacions, ajuntaments, les necessitats que hi ha en cada comunitat. Perfecte, doncs, Alba, moltes gràcies per ser avui aquí al Torn de Tarda. Això, recomanem a tothom doncs, que mengin llegums, no? Exacte, sí, que incrementem el consum, que bueno, les enquestes no tenen uns números gaire bons. Perfecte, doncs gràcies i que vagi molt bé. Moltes gràcies. I no marxem de la noia, parlem de riquesa ornitològica d'aquesta comarca, riquesa ornitològica de la noia, és el títol d'una nova exposició a la Biblioteca d'Igualada amb imatges captades per la poblatana Mireia Pintado Martos, és una aficionada a les aus i a la fotografia, i allà amb aquesta exposició hi tenim la Mireia. Mireia, bona tarda, quins ocells hi podem veure en aquesta mostra? Bona tarda, Guillem. Mira, doncs, aquí a la noia és que tenim molts i molts ocells, de fet, més de 150 espècies, que jo això no m'ho podia ni pas imaginar. Alguns d'ells tenen noms més comuns, com el pit-roig o l'ànec collverd, però altres, mira, fixeu-vos, altres es diuen, per exemple, cotxa fumada. Resulta que aquest ocell, n'hi ha molts aquí, a la noia, i aquest en concret va ser veí de la Mireia, de l'expositora, durant 2 anys, perquè vivia al celobert de casa seva. Bona tarda, Mireia. És així, això? Sí, és així. Vas descobrir el celobert i vas decidir fotografiar-lo. El vaig sentir, el vaig escoltar i, bueno, vaig obrir la porta i, sorpresa, em vaig trobar el niu amb la mare i els petitets. I, bueno, doncs va ser molt emocionant, no? Que tan a prop, doncs, tenir això, obrir la finestra i cotxe fumada i bebès. Ferran, bona tarda a tu també. Bona tarda. Els dos ornitòlegs professionals. Com és que tenim tantes varietats d'ocells a la noia? Bé, la diversitat ornitològica de la comarca és enorme i això és una cosa que hem d'estar contents, no? De formar part, no? De la natura d'aquí de la comarca, perquè els ocells no són res més que bioindicadors. Per tant, això vol dir que contra més ocells, millor tenim el medi natural del nostre entorn, o sigui que és important tenir-los a nosaltres. Apropem-nos a l'exposició perquè anècdotes com ara, Mireia, tu que ets fotògraf professional també, em deies que hi ha ocells que costen molt de fotografiar i com ara, per exemple, aquest, el rascló, què va passar perquè poguessis fotografiar el rascló? Bé, el vaig escoltar, però és un ocell que s'amaga moltíssim. El canyí s'amaga molt. Llavors, doncs, bé, t'has de quedar quieteta i esperar a que surti. Llavors, quan surt, et pots esplaiar. I en aquest cas vas haver d'esperar quanta estona? Doncs unes 3 hores. Déu-n'hi-do, eh? Sí. És a dir, que hi vas allò ja amb paciència. Sí, s'ha de tenir paciència. Per fer això s'ha de tenir paciència. Per aquí també en tenim un que viu a la noia, que és el més petit d'Europa. Ferran, quin és? Sí, tenim el bruel. Aquí, per exemple, en la fotografia de baix, tenim una de les espècies més petites d'Europa. És un ocell que pot pesar molt pocs grams i aquí el tenim pràcticament tot l'any aquí a la comarca. I, bueno, és tan petit que a vegades, amb aquesta broma, no?, que poden haver escarbats més grossos que aquest mateix ocell, no? Però, bueno, és un ocell que es mou sempre a persones d'arbres, buscant els seus insectes, i, per tant, doncs, coneixent la zona que es mou, és relativament fàcil de trobar. I, per contra, el Bernat Pascaire és un ocell enorme. Sí, es podria dir que és un dels ocells més grossos que podem tenir aquí a la comarca. És un ocell que es mou sempre als voltants de les zones d'aigua, perquè la seva alimentació es basa en peix, en capturar peixos, i per tant mai el veuràs molt lluny de les zones de rius, no? Lleres de rius. Aquí en el riu Anoia, per exemple, el tenim doncs, permanentment. Vosaltres, que viviu a la Pobla de Claramunt, Mireia, tu n'has fet un llibre, fins i tot, que és aquest que tenim aquí, de 100 ocells a la Pobla de Claramunt? Sí.
n'hi ha uns 130 a la Pobla, més de 130, però bueno, per tancar vam fer, va, vinga, 100. I bé, és un petit recull de totes les espècies doncs, que he vist amb 5 o 6 anys. I tenim una miqueta de tot. Vosaltres els estudieu des de com canten, per la seva morfologia, quantes característiques diguem-ne que l'estudi? Bé, no és només detectar aquests ocells, sinó conèixer la seva biologia. Això doncs, engloba les diferents característiques, com la seva fisiologia, els moviments que poden fer els ocells, el seu estatus, per exemple. Hem de conèixer que és molt important doncs, si els ocells doncs, passen només l'hivern aquí a casa nostra, o són espècies reproductores, o simplement estan en de pas migratori. En tot això, doncs, portem molts anys recollint aquesta informació i creant una sèrie de llistes, que li diem la llista patró dels ocells de la Pobla de Claramunt. Ara estem en vistes de fer també la llista patró dels ocells de la comarca de l'Anoia. I llavors, una mica és una petita representació per mostrar i difondre els valors naturals dels ocells que tenim a casa nostra. Perquè creiem, som del parer, tant la Mireia com jo, de que conèixer tots els ocells és el pas previ, el primer pas, per poder preservar o conservar aquestes espècies que la majoria ja estan totes protegides per llei. Però cal recordar que és important doncs, conservar-les. Digueu-me, coses que no hem de fer els humans en relació amb els ocells, que són moltes. Per exemple, els ànecs. Donar pa als ànecs. Bueno, ni als ànecs ni a cap ocell, eh? Perquè realment no és el menjar per ells. Ells ja tenen menjar. Llavors, doncs, no els hi va bé, realment. No els molestem, eh? La biologia no els hi va bé, no. Doncs, moltes gràcies als dos. Mira, no tenim més temps, estaríem parlant perquè realment és fascinant el tema. Ens queda clar una cosa, no donem pa als ànecs, no els molestem els ocells. I fins al 3 de març, és veritat, es pot veure aquesta exposició aquí, però després se'n va a la Pobla de Claramunt. Potser a partir d'ara, quan anem pel carrer ens creuem un ocell, potser li podem posar nom fins i tot després de veure l'exposició. Molt bé, doncs Mireia, ens queda clar. Ara se m'ha encomanat aquest to de parlar fluixet perquè ets a dintre la biblioteca, eh? Que vagi bé i no donis menjar als ànecs. El que fem ara és canviar de biblioteca. Ens n'anem a la biblioteca de Cal Gallifa, a Sant Joan de Vilatorrada, per conèixer un projecte que pretén millorar la lectura dels infants. És el projecte L'Èxit. Us ho expliquem en aquest reportatge. La Biblioteca de Cal Gallifa, Sant Joan de Vilatorrada, té en funcionament un projecte de parelles lectores en el marc del programa L'Èxit. Cristina, explica'm en què consisteix aquest programa. Doncs mira, el programa L'Èxit és un programa que va adreçat a nens de 10 anys que tenen dificultats lectores. I llavors doncs, el que intenten és poder millorar aquesta comprensió lectora i la lectura en totes les seves vessants a través d'un voluntariat. I llavors això es gestiona per mitjà de cada municipi i l'Ajuntament amb les escoles. I parlem d'aquests voluntaris, qui són? Mira, aquest any tenim una novetat, perquè fins ara ho hem estat fent durant molts anys i ho hem fet a través de voluntaris del municipi, persones adultes doncs, que els agradi llegir i que els agradi doncs, fer aquest acompanyament amb infants. Aquest any hem volgut anar un pas més enllà i parlar amb els instituts d'aquí Sant Joan que tenen alumnes que fan el servei comunitari. En aquest servei comunitari doncs, trien alguna activitat per fer en benefici del municipi. I hem tingut molta acceptació i tenim alumnes de l'Institut Quercus i de l'Institut Cardener que s'han apuntat doncs, a poder fer aquest acompanyament lector. Sara, explica'ns quin llibre heu triat avui. La bruixa de Cadaqués. Com trieu quin llibre llegiu cada dia? Vaig a buscar un d'aquests llibres i miro la portada i si m'agrada doncs l'ensenyo a ell i ell diu si, mira la lletra i diu si està bé o no. Sara, explica'ns com és aquesta estona, com t'ho passes amb el Denís aquí llegint. Bé, i millor m'ho passo quan llegim amb l'Ainara i jo juntes a la mateixa taula. I visitem una altra parella lectora. Òscar, quin llibre has escollit avui? El de Bola de Drac. Avui has triat un còmic. Sí. Cecília, explica'ns com és l'experiència de fer de mentora de l'Òscar. Per mi, fer de mentora amb l'Òscar és fantàstic, és un nen que és superextraordinari, fa poc que ens coneixem. I com és aquest moment d'ajudar un infant a que aprengui a llegir? Per mi, fantàstic. M'ho passo bé, ens ho passem bé i m'encanta. Per tant, és una experiència on apreneu tots dos? Aprenem tots dos i jo sempre dic que ells, almenys per mi, m'ensenya. Aprenem junts i ens ho passem bé.
Hem vist com les parelles trien llibres d'aquí de la biblioteca, però no només llegeixen llibres convencionals, sinó que els doneu alguns altres materials perquè aquesta hora de lectura sigui una mica més dinàmica. Exacte. Sí, perquè evidentment no pots agafar un nen que acaba de sortir de l'escola i seure'l en una cadira a llegir tota l'estona. Llavors sí que ha de ser una activitat lúdica i per fer-ho doncs, més entretingut doncs, tenen tot el fons de la biblioteca per descobrir i també els hi preparem a la mateixa zona de l'èxit, que és de l'espai de la biblioteca, tot un seguit doncs, de recursos com són sopa de lletres, crucigrames o fins i tot jocs de taula. Cristina, porteu ja uns mesos en funcionament d'aquesta edició d'enguany de l'èxit. Quina valoració en feu? Totalment positiva. Nosaltres tenim ganes d'arribar a final de curs per saber bé el tema d'aquests doncs, nois i noies de servei comunitari, aviam què ens diuen, perquè clar, aquests nois canvien cada trimestre i volem saber aviam si realment doncs, aquest nen o nena doncs, que té l'acompanyament amb un noi jove, el fet de que hi hagi aquest canvi, aviam què tal, com també aquests nois joves, aviam si els hi ha agradat l'experiència, perquè és una cosa nova i tenim moltes ganes de saber. Però clar, fins que no acabem el cicle, no podrem fer la valoració. L'única valoració que podem fer és, amb els anys aquests anteriors que ja hem fet el programa, que portem 7 edicions, amb voluntaris adults que han tingut continuïtat tot el curs, diguem-ne, sí que des de les escoles, des del minut 1, ens van dir que aquests nens que venen al programa, que realment la millora és espectacular. Llavors, amb aquest resultat que ens han dit els tutors d'aquests nens, doncs sí que ens avala doncs, poder donar continuïtat al programa. Ja fa 5 anys que es va crear a Berga el moviment Música per la Llibertat per reclamar la fi de la repressió contra l'independentisme i a favor de la República Catalana. Es van reunint periòdicament i amb ells hi tenim l'Èric. Èric, bona tarda. Han interpretat el cant dels ocells perquè és el Hola, que fan... Hola, bona tarda, Guillems. Sovint, eh? Doncs sí, sí, ha sigut el punt de les 7 de la tarda. Arribem una miqueta més tard. De fet, ja no hi ha quedat ningú, només doncs, 3 de les persones que teníem doncs, pactades per aquesta entrevista que estem a punt de fer. Lluís, molt bona tarda. Bona tarda. Escolta'm, aquí s'ha fet ininterrompudament, hagi fet calor, hagi fet fred, hagi plogut, o jo crec que fins i tot ha nevat. Ha nevat, sí senyor. Hi ha hagut una pandèmia, i la pandèmia doncs, els músics ho gravaven a casa seva i aleshores m'ho enviaven a mi i jo ho penjava a totes les xarxes que tenim a l'assemblea, que són diverses. Tenim el Telegram, tenim el YouTube, tenim l'Instagram, tenim el WhatsApp, tenim una web i tenim el... Bueno, ja està, sí, en tenim prou. Seguim doncs, parlant en directe d'aquesta música per la llibertat que ens explicaven. De Catalunya, per la llibertat de Catalunya. El Josep em va dir que si volia fer-me càrrec i ell vindria a tocar, i així es vam començar. Vam estar un parell de 3 de dies que venia només a tocar i llavors a partir d'aquell dia ja vaig anar connectant amb diferents músics i van anar venint i anar venint fins que vam arribar, inclús amb la pandèmia, no sé si vam arribar a ser més de 100 músics que, vull dir, que anaven alternant-se i anaven fent. Ara, en aquests moments, doncs, anem continuant tenint músics. Avui passem un període que avui pensem 7 o 8 músics que en aquests moments estem fent i anem fent. Mentre ara anirem lluitant perquè això continuï i que no es mori. I aquesta xifra, Pep, que és curiosa, són aquests 100 músics, tu en aquest cas doncs, ets un dels acordionistes que ho fa possible, però que aquí darrere hi ha moltíssima gent. Sí, Déu-n'hi-do. Hi han arribat a haver 4 o 5 acordionistes i tot. I vull a la vegada. No, a la vegada... Som una persona. No, a la vegada, el dia de Nadal mateix, érem dos. Perquè va venir un i el vaig mig enganyar, però ell va estar encantat que l'enganyés. I, bueno, doncs, no, aviam, el que sí que us diré és que hi ha hagut dies, sobretot quan érem a la plaça de Sant Joan, i hi havia algun dia que a terra hi havia neu i la gent estaven allà dempeus. I com que sabien que jo venia abans de les 7, doncs perquè... Jo no m'agrada només tocar el cant dels ocells, m'agrada tocar alguna cosa més, alguna sardaneta o un patum o el que sigui, no? Doncs venien a 3 quarts i els tenies allà a peu plantats
esperant i escoltant el que tocava el Pep, i hasta el mossèn algun cop havia vingut a obrir la porta de l'església de Sant Joan perquè jo estigués una miqueta més al ras. Vull dir que aviam, que la voluntat de tots hi ha sigut, hi és, i de moment li seguirem tenint. Jo el que em reitero amb el que vaig dir ara fa un mes, de que us convido a tots a venir a fer-nos acostat, a ficar-vos en aquest grup. És maco, toques el cant dels ocells, són 5 minuts, és un cop cada tant que et toca, i com més serem, més riurem. I si ens trobem amb coses com aquesta d'aquest senyor que no respecta el cros, oi? La comunicació, respecte, organització i sentit comú, no n'ha respectat cap dels quatre, doncs potser al final els hi farem entendre'm, no?, amb tota aquesta gent. Us agraïm molt, ens quedem sense temps. Convidem a tothom qui ens veu per tota la Catalunya Central cada dia a partir de les 7 a la plaça Sant Pere de Berga, aquesta música per la llibertat. Molt bé, doncs gràcies, Eric. Té mèrit, doncs, cada dia durant tant temps a fer aquesta acció. Nosaltres ho deixem aquí perquè no tenim més temps. Arribem al punt horari de gairebé de 8:15. Per tant, pleguem, tornem demà a les 7.